3-4 anys, doncs, que es va guanyant, i pensar, podem aguantar 4 anys amb l'esquina de l'estat? No ho sé, jo sincerament, moltes ganes d'aguantar-ho, no tinc. I llavors doncs, va una mica més l'ambient de l'anglesa, que la gent, hi ha gent doncs, desanimada, gent molt cabrejada, hi ha gent amb diferents estats d'ànims, no? I es veu doncs, que es comenta doncs, que el poble ha donat el callo, ha rebut hòstia. També hi ha policies de la regió que també han rebut, d'altres doncs, han marxat doncs, perquè han cregut que tenien més feina fora que tancats i que no ho han fet bici. I d'altres doncs, sembla que doncs, estan tocats, estan s'han acollonit, volen fer un pas enrere o volen anar molt poc a poc i llavors potser això el poble no està disposat. No? I demà suposo, espero, que la manifestació que hi haurà demà es veurà que la gent vol seguir veient que la cosa no tira endavant. Perquè no podem seguir d'aquesta manera. Aquesta gent ens aniquilarà. Aquesta d'Espanya ens aniquilarà. Ara ens volen fotre, ja ho sabeu, a les escoles, tancar l'una a les pilotes, els després amb temps, el meu fill, imagina't això. És que no ho fa. Jo no sé que no. Sí, acabem de feu desobediència i us seguirem tots. No és tan fàcil, desobeir. No és tan fàcil. Sí, jo vull dir una cosa petiteta. Molt petiteta. Una cosa volia dir. Saps que tu volies dir una puntada? Tu deixaràs de ser independentista? I ell diu, no, no ho deixaré. Però no us en refieu. Molts que no deixaran de ser independentista us engegaran tots a la merda i no aniran a votar. I si no van a votar, és com si no ho fossin, ho entens? Sí, que aneu al tanto. No només Esquerra, sinó tots els partits. Ei, som militant d'Esquerra. Contesto molt ràpidament, perquè em sembla... Jo, de les primeres coses que he dit en la meva primera intervenció, no sé si m'he explicat prou, però és que això ha sortit de la gent i acabarà amb la gent. Només quan la gent, només quan el poble, només quan la ciutadania decideix que això va endavant, va endavant. Ho dic perquè si sentim algunes intervencions sobre partits polítics, sobre això, jo no tinc ni idea de per què el partit polític van anar demanant a Salt. Tant de bo no hagués sigut així. Però jo, la meva posició, la defensa que jo faig és que la gent tira això endavant. Ara, si voleu seguir criticant, diguem, i passar la tarda, diguem, criticant els partits polítics, quan ho fan jo personalment, quan nosaltres no estem per això, jo amb moltes de les coses que he fet en aquest procés ha sigut vinculat a un partit polític i hi ha moltes que no han sigut vinculades en absolut a un partit polític i som un ferm defensor que això avança només amb la gent, no amb els partits polítics. Ara, ells, si voleu, o sigui, discutim sobre els partits polítics, eh? Va, va. I el que s'ha de fer és us volia fer dos comentaris i una reflexió. O sigui, els comentaris, bueno, no estem d'acord amb moltes de les coses que heu dit, però bé, bueno, això és legítim. Una, dieu que quin país volem, no? D'Espanya s'ha independitzat 23 països fins ara. Algun d'aquests és millor o pitjor que Espanya? És diferent. Irlanda va agafar la independència. És millor que el Regne Unit avui? Irlanda no ho sé, però que segur que és legítim la independència. Ningú us preguntava el que esteu preguntant vosaltres de per què volem la independència, per què volem l'estat. L'altra, l'ampliació de la base social. No, aquestes últimes eleccions, per exemple, l'Hospitalet, els partits independentistes van aconseguir al voltant d'un 25%, segurament un 50% més que l'anterior elecció. Però bé, és veritat que hi ha llocs on l'independentisme ha crescut, però quan faig la suma de tot Catalunya, continuant sent el 48%. Vol dir que d'ampliar base
no tanta perquè sembla que el moment ampliem, sembla molt bé, doncs l'Hospitalet, segurament Esquerra ja té una part del mèrit i l'altra de la CUP, s'ha perdut en altres llocs. Cuidar-lo amb això d'anar ampliant, ampliant, perquè és allò de l'Amster que va corrent i està al mateix lloc. O sigui, si no tenim una política clara, vull dir, no serveix de res el discurs. I llavors, una última reflexió. Molts, no m'hi conto, estem començant a veure els partits tots com un inconvenient cap a la independència. I veiem com la pensem. Només com a complement del que ha dit ell... No, aquí, doncs parla tu. No, res. Només com a complement del que ha dit el company, i és que dimarts vam estar en una reunió de taula oberta de transparència amb el Jordi Foz i precisament vam parlar d'aquestes coses en concret. I hi ha una mena de sentiment de desactivació, vale? Fins i tot al punt de que hi ha gent que pensa que demà la manifestació aquesta no serà un èxit, al contrari, serà una cosa que acabarà malament, vale? Perquè, clar, però com dieu vosaltres, això no va de partits, és una cosa que hem iniciat nosaltres, jo ho tinc molt clar. Jo no sé què faran la resta, jo continuaré, demà passat, l'altre, si vaig sol, doncs vaig sol, i ja està. Però jo sé que el que estic fent és correcte, que el que estem fent és correcte, i jo continuaré endavant. I aquesta força meva, doncs la vull transmetre a la resta, i jo crec que els partits potser s'equivoquen o hi ha por, això és evident, hi ha por de la presó, és evident, però hi ha maneres de fer les coses, i nosaltres tenim una força que no hem tingut mai. I aquestes coses les podem fer amb astúcia i fent-ho bé i sense presses i segurament aconseguirem més que no anant de pressa, amb violència i acabarem amb el problema perquè hi ha molta gent a Barcelona i a tot arreu de Catalunya que aboga per un concepte molt clar de la pau i no són independentistes. I aquest concepte de pau, jo ho vaig dir fa molts anys, la manifestació contra la guerra va ser un principi. Allà hi havia tothom i allò és una força que no hem explotat. I aquesta força va contra l'estat espanyol. Aquesta força la podem aprofitar en benefici nostre. L'estat ha demostrat la seva violència i això és un fet a favor nostre, sempre. I l'Iceta que expliqui perquè ell està a favor del 155. Això és el problema, no el nostre. I perdoneu-me, però...